4, 3, 2, 1 i 0. Acció, estopa, aquesta. De quants? De 3, diu el Brian. De 3. De 3. Aquí quan sou? A veure, comptem. Un, dos... Qui falta aquí? Ah, vinga, doncs. Tres. I vosaltres, quan sou? I jo. Jo també. A veure, vinga, va, doncs posa-t'hi. Un, compteu. Dos, tres. I aquí. Una torre entre tots. Hem de descobrir quina és la més alta i quina és la més baixa.